La dació en pagament. La dació en pagament és una figura que en si mateix no existeix tal com està concebuda. És per quan tu no pots pagar els teus deutes, pagar el que deguis, sigui una hipoteca o sigui el que sigui, en principi pots canviar-ho entregant alguna altra cosa que et serveixi per pagar el teu deute i liquidar el teu deute. En canvi, s'ha identificat molt amb les hipoteques. En aquest vídeo, la dació en pagament, la solució als deutes hipotecaris i la seva evolució. Soc Josep Ruaix, advocat, col·legiat i CAP 21.814. En aquest canal de YouTube vull compartir amb tu la meva experiència perquè d'alguna manera et sigui útil en la vida. També espero prendre dels teus comentaris. Et convido a que t'uneixis a la meva recerca de la veritat, encara que sigui subjectiva. Cada setmana a Ruaix Legal TV. La dació en pagament estava prevista en la llei, però d'una manera en la qual les dues parts s'havien sempre de posar d'acord. De manera que si el banc no volia posar-se d'acord o qualsevol acreedor no volia posar-se d'acord amb tu perquè li paguessis amb més de diners, potser amb alguna altra cosa que tinguessis, amb una altra casa diferent de la que tenies hipotecada, doncs no tenies cap opció de poder fer aquesta dació en pagament. Això s'havia anat aguditzant sobretot en l'època de la crisi, en la qual els bancs executaven i ja no volien executar i quedar-se més immobles amb si mateix. Llavors, què és el que feien? Concedir préstecs personals als hipotecats, amb el que resultava que al final, després d'haver concedit un préstec que havia servit per posar al dia la hipoteca i no tenir que executar-la i el banc tenir les seves finances relativament més netes, al final acabaves devent més diners, bastants més diners, dels que devies amb si mateix al principi abans de tot això. I l'únic que li havia sigut útil era en el banc. Què és el que passava? Que el banc acabava executant la teva vivenda, t'acabava prenent la teva vivenda per un preu que a més no era el preu per al qual havien hipotecat la hipoteca, és una taxació que segurament era molt més baixa. Suposem que la vivenda valia, en el moment en el qual tu la vas comprar i la vas hipotecar, 200.000 euros, i en el moment en el qual el banc te l'està executant i tu no pots pagar, és el moment de crisi, i la teva casa llavors val 120.000 euros, i el banc amb el procés hipotecari se'l pot quedar per al 50% d'aquest valor, per 60.000 euros. I aquest valor és el que tu hauràs pagat d'hipoteca, 60.000 euros. I seguiràs devent-li al banc la resta de diners. Si fas una dació en pagament i el banc estava d'acord amb aquesta dació en pagament, que també era un dels sistemes que s'havien utilitzat, no hi havia tanta diferència perquè el banc el que feia era tassar de nou el preu de la vivenda i quedar-se-la en el preu nou de la vivenda. És a dir, si aquesta vivenda valia 120.000, en aquest segon moment te la comprava per al valor de 120.000, però si tu devies 150, seguies devent 30.000 euros. Seguies devent 30.000 euros que el banc et podia demanar en qualsevol moment, encara que li haguessis entregat tota la seva casa. Esclar, a aquest abús se li havia de posar d'alguna manera punt i final, i se li va intentar posar. Se li va intentar posar d'una manera sui generis, perquè el que es va fer és crear un codi de bones pràctiques bancàries en la que pràcticament tots els bancs ara ja s'han subscrit, tots els bancs nous, però que cadascun d'ells interpreta una mica la seva manera. El que queda molt clar és quins són els passos per poder arribar a fer que el banc accepti una dació en pagament de la teva hipoteca, de la teva vivenda, i deixar-te amb deute zero a partir de llavors. I de fet, és un procés. Has de reunir una sèrie de requisits per poder optar. Primer, el teu banc ha de ser un dels bancs que hagi subscrit el Codi de Bones Pràctiques Bancàries. Després has de complir uns requisits. I quins són aquests requisits? Que l'immoble tingui un preu màxim en el moment en el qual vas a fer la donació o la dació. En els municipis de més d'un milió d'habitants, l'immoble no pot superar els 200.000 euros de valor. En els municipis d'entre 500.000 i 1 milió no pot superar els 180.000 euros de valor. En els municipis d'entre 100.000 i 150.000 euros no pot superar els 150.000 euros i en els de menys de 100.000 habitants no pot superar els 120.000 euros.
A més, ha de ser la teva vivenda habitual, ha de ser el lloc on estiguis vivint. I que la totalitat de la teva unitat familiar, això vol dir tots els que viuen en aquesta vivenda, i s'ha de demostrar quins són tots els que viuen en aquesta vivenda, no només els hipotecats, que normalment podria ser la parella, el pare i la mare, o potser també algun altre familiar, en aquest sentit, sinó tots els que hi viuen en aquesta vivenda no tinguin rentes ni del treball, ni tampoc d'activitats pròpies, activitats d'autònom, i no tinguin béns amb els quals es puguin fer càrrec de la hipoteca, béns que puguin vendre per pagar la hipoteca o entregar amb més de la vivenda hipotecada. A més, el requisit era que aquesta hipoteca s'hagués concedit per comprar la vivenda, per adquirir la vivenda. No, si ets un autònom i has demanat un préstec per la teva activitat i has fet servir aquests diners no per comprar la vivenda sinó per la teva activitat, doncs llavors no estàs dintre d'aquests requisits i incompleixes el requisit. Però, com us he dit, el banc podria acceptar i saltar-se algun d'aquests requisits perquè cada banc aplica el codi de bones pràctiques bancàries una mica a la seva manera. Si compleixes aquests requisits, llavors el banc et pot oferir diverses opcions. La primera és que t'amplia el plaç de pagament. Si tu tenies una hipoteca a 25 anys, te la pot ampliar fins a 40 anys. I llavors no es produeix la dació en pagament, sinó que pagaràs menys durant més temps i al final pagaràs molts més interessos també, però conservaràs la teva vivenda i no la donaràs en pagament. També pots sol·licitar-li al banc que et faci una quita. Si no pots arribar a pagar el que el banc et demana, pots demanar una quita, és a dir, que et redueixi el que deus. Si devies 100.000, doncs que deguis 80.000. Això té a veure amb un dels altres requisits. En el cas de que tu puguis pagar després de l'aplaçament, la quota que hagis de pagar no pot ser superior al 60% de tots els ingressos de la unitat familiar, encara que és una previsió, perquè si al moment el primer requisit és que no has de tenir ingressos per poder pagar, ni de rentes de treball per compte ajena ni de rentes de treball per compte pròpia, doncs resulta que és només una previsió. I si tu pots pagar amb una quita del 25%, el banc també resulta, en aquest cas, obligat a reduir-te fins al 25% la teva deute. I si no és així, al final l'opció és la dació en pagament i el banc haurà d'acceptar la teva vivenda en contra de la cancel·lació de tot el teu deute íntegre, sense interessos, sense comissions, etc. Zero, deute zero. Així que és una solució en canvi restrictiva. És una mica forçar el banc a acceptar determinades condicions per vendre que estan subscrits a un codi de bones pràctiques bancàries, a un codi que d'alguna manera els bancs han estat obligats a firmar per poder continuar després de tot el que en alguns casos se'ls ha ajudat i en virtut de la seva acció social bancària. Passa que és només per uns pocs, perquè complir tots aquests requisits és realment estar en una situació de desemparament, d'exclusió social i de vulnerabilitat. Per tant, ajuda, però ajuda poquet. Es podria arribar a una altra solució que fos millor, però hem fet un pas endavant. La dació en pagament ja implica que després de perdre la teva vivenda amb si mateix ja no deus res més, perquè si perds casa teva és tot el que podries perdre. Si t'ha agradat el vídeo, subscriu-te, dóna-li el like, dóna-li a campaneta per rebre les notificacions dels nous vídeos i si tens dubtes o vols posar algun comentari, fes-ho, te'l respondrem el més aviat possible.